Mireu, a veure, jo faré, us presentaré els personatges, el senyor Frederic Santaolària, que és el conferenciant, i el senyor Josep Colobran. Nosaltres hem contactat amb ells a través de conèixer aquesta conferència que l'ha anat fent. Nosaltres personalment la coneixem perquè la vam fer a Barcelona, en un lloc que algunes vegades coincidim amb el senyor Colobran, que es fan doncs diferents conferències, i del que és l'Associació de la Psicoestètica. I llavors, doncs, bueno, a partir d'aquí ens van dir que aquesta conferència era molt, molt bona, la vam presentar al Patronat, que és en el lloc on s'emmarca aquesta conferència, les que fem cada any al Patronat, dues, tres conferències, i que van una mica orientades sempre de cara a el que és l'any que hem declarat. Aquest any, igual que l'any passat, és el de Catalunya Futur, Catalunya Independència, i podem donar tots els noms i prefixos que volem, que això ja n'hem parlat moltes vegades i tots no som coneixedors. Per tant, dins d'aquest marc, doncs creiem que el que havíem de fer era fer conferències en aquesta línia. La propera, també us l'anuncio, us dic que és molt bona, tan bona com aquesta, tan bona o menys o més, no ho sé, això ho sabrà cada un, però són diferents, són bones igual perquè són diferents, eh? O sigui, no es tracta de... I té molt d'interès perquè és sobre la cuina. El per què hi ha taules, el per què hi ha cadires, per què mengem amb la forquilla, quin significat té la forquilla o el que hi ve. No? Però això també us ho dic aprofitant la vinentesa. Perquè aquesta la fem en dilluns perquè el senyor Frederic Santaolària li anava bé el dilluns. Sabeu tots que les conferències sempre les fem el dijous, per tant aquesta, ell és el dia que té festa, si no recordo malament, no? Em va dir que teníem festa, i per tant va dir, home, va més bé muntar-lo en dilluns, i per això vam quedar a la reunió que vam fer del Patronat que fos avui. Jo ja no haig de comentar res més, agrair-los que hagin vingut, que ens hagin acceptat doncs poder venir a Mas Llorenç a fer aquesta conferència, espero que sigui mena, i en tot cas amb el senyor Josep Colobran li dono la paraula perquè faci la presentació del conferenciant. Molt bé, gràcies. Moltes gràcies. Bé, simplement comentar doncs, que la persona que farà la conferència avui és un autèntic, Frederic Santaolària, és un autèntic erudit en el tema iber, un autèntic especialista en la història antiga, en general, del mil·lenni abans de Crist, el primer i el segon mil·lenni abans de Crist, en general, i molt específicament en el tema de la civilització ibèrica, per motius personals, de molt petit ja es va interessar amb la qüestió de la civilització ibèrica i porta doncs, més de 40 anys dedicat a la investigació, a la recopilació, la visita in situ de tots els... s'ha visitat tots els poblats o establiments ibers de la península i d'aquí del sud de França, de la Catalunya Nord. Ha dedicat bastants anys de la seva vida a l'estudi, evidentment, estudis d'antropologia, estudis d'història, estudis de llengües antigues i moltes coses que ell no em deixa dir perquè diu que això no vol que ho expliquem, però jo penso que s'ha de dir perquè avui dia, per exemple, a Catalunya, a Terrassa, pensem, estem satisfets i orgullosos de que tenim un personatge que ha ressuscitat i ha posat a l'aparador d'alguna manera, o està posant a l'aparador de Catalunya el tema ibèric, que ha estat per raons polítiques molt soterrat. I simplement comentar doncs, que el fruit d'aquesta dedicació, per una banda, és els llibres que ha escrit, que està resumit amb el que es diu Cultura i Llengua Ibèrica, que avui, no amb cap mena d'afany de vendre, però simplement per si a algú li interessés el tema, doncs els hem portat i ha editat doncs, un lèxic de català iberc que és absolutament inèdit, no existeix, cap catedràtic d'iberisme ha fet mai un petit diccionari o un lèxic d'aquest tipus. Ha també desenvolupat una metodologia pel desxiframent de la llengua ibèrica, etc, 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 que són aportacions inèdites en el camp de l'iberisme. Això per una banda, i per una altra banda, i acabo, és l'ànima, per dir-ho així, del curs de Cultura i Llengua Ibèrica que estem fent per cinquè any consecutiu a l'Ateneu Terrassenc. Nosaltres som de Terrassa, doncs és el cinquè any,
que s'ha anat perfeccionant aquest curs, que es pot fer, ja en parlarem, segurament ell també en parlarà, doncs que es pot fer a distància, es pot fer lliure, es pot fer, doncs, en principi, totalment adaptat a les possibilitats de cadascú. I arribats aquí, li deixo la paraula, perquè així aprendrem alguna cosa més sobre iberisme. A ell li agrada sempre fer molta propaganda, eh? I no, home, no. Jo ja li dic que no és propaganda. No és propaganda. Ara ja està dit tot el que he dit. A mi el que més m'interessa és el curs de Cultura i Llengua Ibèrica que fem a Terrassa, perquè esclar, ve molta gent que el va seguint durant tot l'any. Hem sigut cada any 30, 40 alumnes i després n'hi ha que el fan també, diguem, lliure des de casa. El curs és totalment gratuït en totes les modalitats, tant els que venen allà com si es fa per correu o que es diu a distància, no? O lliure. Lliure vol dir que un el fa a casa seguint aquests llibres que tenim allà sobre, segueix la guia, el que diu, i acabat, si en té ganes, fa uns treballs i si els presenta se li dona el diploma. Bé, llavors la conferència, més que conferència, a mi m'agradaria que fos, si pogués ser, tertúlia, col·loqui, que anéssim parlant, si algú sap alguna cosa o se li acudeix alguna cosa, que ho digui, no cal esperar al final i fer preguntes i respostes. Podem fer-ho sobre la marxa. O bé, si algú vol preguntar, també, que talli i que pregunti, no? En plan de com si fos una taula rodona, per dir-ho així, no? Per això vosaltres mateixos. Tu també, si hi ha una cosa que vols afegir alguna cosa, pues, ho dius i ja està, no? Suposo que tots sabeu que els ibers és la gent, per dir-ho d'alguna manera, són els catalans d'abans, o són la gent anterior de l'època antiga, clar, però els que vivien en els països, que ara diem països catalans continentals, o sigui, sense incloure les Balears. Llavors, els països catalans continentals van des del Roine a França, la Catalunya Nord, fins al riu Segura, al final del País Valencià. Doncs tot això era el que eren els territoris ibers o ibèrics, no la resta de la península, que moltes vegades amb aquest tema hi ha molta confusió, i es diu Ibèria de tota la península, la península ibèrica, perquè després va agafar el nom, que ja ho anirem comentant, no? També us volia aclarir que, clar, el nom és els ibers, ibers o ibèrics, i que aquesta pronúncia no és que sigui la pronúncia catalana, sinó que és la pronúncia autènticament ibèrica. A l'època ibèrica, o sigui, 1000 anys abans de Crist, aproximadament, quan la cultura ja estava establerta en els països, a el que ara diem països catalans continentals, ja per dir iber deien, tal com ara ho pronunciem, iber, i en plural, ibers. I ho deien així, i s'escoltava amb aquesta mateixa pronúncia. I alguns direu, bé, i com ho sabeu que ho deien així? Doncs per la senzilla raó de que els grecs, que són els primers que van venir aquí a Catalunya, a Empúries i en d'altres llocs, els seus escriptors i la gent erudita, entre ells Estrabó, ens ho expliquen i ens diuen que els ibers parlen dels ibers, de tota la geografia del país, etc. I llavors ens comenten que ells ho han escrit tal com ho sentien de la gent de per aquí.
Llavors sabem, ho van escriure en grec, però donant, és clar, aquest so. I escrit en grec s'ha de llegir exactament i ver, o sigui, amb B, també, com nosaltres. Ho dic perquè alguns es pensen que iber o ibèric, que a vegades la gent diem iberos o ibers, o es pensen que és catalanitzat. No, és el nom autènticament ibèric que ens va perfecte per pronunciar-lo també en català, no? Que suposo que els llatins també van mantenir el nom iber, ibero. Ho van mantenir, però llatinitzat. Llatinitzat. Ells deien ibericum, etc. Vull dir que l'accentuació de la i devia ser una cosa molt més, sí, la i moderna, diguem, molt sí, per part de la cultura és castellana. És una castellanització, l'accentuar la i. La i, perquè els castellans deien iberos, no? Però que la gent que vivia a la resta de la península, que ara anirem explicant, no eren ibers. O sigui, ibers només n'hi havia en els països catalans continentals. Això m'agradaria que us quedés ben clar, no? Perquè amb això moltes vegades hi ha confusions. O sigui, pel nord el Roine, pel sud el riu Segura, és el límit aproximadament, eh? Sempre podem anar 10 quilòmetres amunt, 10 avall. I per la banda interior, el límit estava en el riu Cinca, també aproximadament. Per exemple, en la població del Belda, que ja és província d'Osca, que està a tocar del Cinca, o sigui, a la Franja, on encara es parla ara català, doncs allà també hi ha molts poblats ibèrics, que no hem de confondre amb altres poblats d'altres llocs de la península que en diuen poblats, poblados iberos. I és mentida. No vol dir que no puguin ser de la mateixa època, però són d'unes altres cultures que parlaven unes altres llengües. Llavors, si ens situem ben enrere, no?, a l'any 1000 abans de Crist, doncs el que també és important donar-se compte és que quan va venint gent de fora, que arriben de, doncs, o celtes o de la Mediterrània, en fi, de diferents altres pobles, quan arriben aquí, en el tros aquest que hem dit dels països catalans, només hi troben ibers, i tots els escriptors antics ho justifiquen, tant els fenicis, com més tard els gots, com els egipcis, tothom justifica, doncs, que aquí era el territori de les tribus ibèriques. Llavors, o sigui que quan arriben de fora, aquí, a el que ara és Països Catalans, sempre hi troben pobles ibèrics. I en canvi, en els altres llocs de la península, no hi troben ibèrics. Hi troben gent diversa, que no tenien res que veure, i que parlaven unes altres llengües. I d'aquí, des d'aquests principis, ja ve la nostra cosa de que cada regió, cada territori, tingui una llengua diferent. O sigui, les diferències a nivell peninsular, de la divisió peninsular, tant cultural com lingüística, són molt antigues. Venen d'aquesta època primitiva en què la gent ja parlava llengües diferents. En el que és Països Catalans es parlava només llengua ibèrica. Clar, a vegades n'hi ha que diuen, també n'hi havia que parlaven grec. Clar, perquè els grecs venien de fora. Però la gent del país, tots només parlaven i escrivien, que era un poble que l'únic de tot, de tota la part europea i mediterrània, o de quasi tot, que sabia escriure, i escrivien, doncs, en llengua ibèrica, amb un signari que li diem signari ibèric,
O sigui que forma, està estructurat modernament com un alfabet, l'alfabet ibèric. Digui. Com que dic que podríem interrompre. Sí, tant. Aleshores, els primers documents que tenim que ens donen fe que hi havia aquest poble, és perquè ells ja van escriure? Ells van escriure. Tenim aproximadament, ibers, tenim aproximadament, sumant el que hi ha a tots els museus de la Catalunya Nord i de Catalunya i també en algun museu de fora, perquè esclar, hi ha moltes coses que se les van quedar a Madrid, per exemple, oi? Però sumant-ho tot, hi ha 2.000 i pico d'inscripcions ibèriques, escrites totalment en llengua ibèrica. Aquestes inscripcions, algunes són sobre paper, no, totes són sobre pedra, sobre fusta, molt poques perquè la fusta es podreix, sobretot sobre planxes de plom. O sigui, el que ells feien servir, bé, jo vaig derivar-me cap allà on la gent pregunta, canviem el tema i seguim per allà, és igual, que vaig ja direm el que, si m'he descuidat alguna cosa. Llavors feien, en lloc del paper, feien servir planxes de plom, quan realment es dedicaven, diguem-ne, a escriure. El que passa que moltes inscripcions també estan en ceràmica, perquè esclar, la ceràmica la decoraven i escrivien, i a vegades hi feien inscripcions de 9 o 10 ratlles amb una ceràmica, vull dir que es considera molt llarga, no?, per una ceràmica. Era un poble molt avançat. Era molt avançat, perquè escrivia. A més, hi ha moltes variants d'escriptura. Ho dic per això que ha dit vostè, de poble avançat. Per què? Hi ha pobles que escrivien, doncs, uns quants senyors, que eren els escriptors, els que sempre, en un monestir, allà on sigui, escrivien tot el que es havia d'escriure. Segons els altres, els hi anaven dictant o explicant el que havien de fer. I aquí no, hi havia molta gent que escrivia pel seu compte. Moltes vegades ho veus molt malament, com si diguéssim, en quant a cal·ligrafia, en quant a aplicació, la millor està tortes les lletres, el que vulguis, però cadascú escrivia a la seva manera. Per què? Doncs perquè hi havia molta gent que escrivia. I llavors això va comportar que hi hagués moltes variants en el signari ibèric, com ara que diem, aquell fa lletra de metge, no?, per exemple, doncs això venia a ser el mateix. I a l'haver-hi tanta gent que escrivia, doncs es van anar formant diferents signaris, com si diguéssim espècies d'alfabets, menes de cal·ligrafia, a les diferents comarques. I llavors, d'una mateixa lletra, això és el que s'explica als llibres i hi ha dibuixets fets, d'una mateixa lletra, a la millor, hi ha 8 o 9 o 12 maneres de fer aquella lletra. Com ho sabem? Bé, doncs perquè amb escrits, en cada un surt d'una manera diferent, però es veu que és la mateixa. Però un la fa una mica, doncs, més recta i l'altre, aquesta mateixa senyal la fa com una C, no?, quasi, més arrodonida. I segons el costum o la moda o com ho trobaven més fàcil, les lletres anaven evolucionant. Per això ens trobem que a cada comarca hi ha una mica de diferència amb la cal·ligrafia i trobem moltes variants. Ja que diem de les comarques, és clar, és que la cultura ibèrica és la que va crear les comarques, les que tenim actualment catalanes. Amb el seu, el nom que tenim ara és el que li van donar a ells, només que ara està una mica o llatinitzat i catalanitzat, però ve ser el mateix. Per cert, aquí devien ser cossetans, no?
cosetans, segurament. Els hiverns de... No sé cada poble exacte, però van ser alguns de molt coneguts, per exemple... Aquí estem entre l'Alt Camp i el Baix Penedès, no? Sí, podria dir. El què? El Laietà. El Laietà, sí. Sí, sí, ara li comentaré el del Laietà. Laietà no és remer... El Laietà és una tribu. Sí. La tribu dels laietans, sí, que són els habitants, uns dels habitants del poble de Barcelona. Barcelona, abans de dir-se Barcelona, hi havia un sector que es deia Barquer, no era el nom del poble, d'on deriven acabat Barcelona i Barcelona. Un altre era el poble de Laie, que és el que hi havia on ara hi ha la plaça Sant Jaume, la part més antiga. Allà hi havia la tribu dels laietans. Els laietans eren una de les tribus més importants que agafaven tot el barcelonès i arribava fins a, aproximadament, al riu Tordera, en el Maresme. Perquè aquestes tribus sempre feien servir els rius o alguna muntanya com a límit, com a frontera. Cada tribu anava fins un riu o una riera o un torrent, no?, que els hi servia de delimitació. Ara que la tribu d'aquí, la dels cosetans, també era molt extensa. Molt, agafava el territori aquest fins a Tortosa gairebé, sí, no? Vull sí, dir, sí. Era molt, molt extensa. Era molt extensa. Bueno, no? Però sempre anava tot... Diguem per tribus. Les tribus eren bastant independents. Totes tenien la mateixa cultura i la mateixa llengua i la mateixa escriptura amb aquestes variants que dèiem, però en acabat estaven unificats i, per exemple, per defensar-se dels romans, doncs s'unien entre elles per anar tots junts contra els romans, per exemple, o contra els cartaginesos. Ells no declaraven la guerra, eh? Sí, era per defensar-se, diguem, eh? Digui. No, volia preguntar, donat els límits d'on estaven instal·lats, sí, els ibers, a la península, sí, a les Balears no hi van posar no. Els peus? Home, no vol dir que la millor hi anessin com els de les Balears vinguessin cap aquí, ja, però en principi no. No hi van deixar rastre. No, no hi van deixar rastre. Perquè és que les Balears estaven molt dominades pels fenicis. Ja sabeu que Eivissa, per exemple, va ser totalment púnic. Púnic i... Això ja és més prehistòric. És més prehistòric, És més anterior. Aquestes tribus entre elles parlaven, o sigui, s'entenien. Tots parlaven llengua ibèrica i escrivien la mateixa llengua ibèrica, totes. Totes les tribus ibèriques. Això... O sigui, estaven unificades per la cultura, per la llengua i per l'escriptura. Quin era els contactes, com se produïa? Perquè, clar, normalment cada llengua té una distorsió quan no té contacte amb l'altre, no? No, estaven, és que estaven... O sigui, eren tribus, però no... O sigui, eren tribus, però totalment contactades. Compartien moltes coses. Compartien moltes coses, inclús... Cada territori tenia molt identificat. Sí, i, per exemple, hi havia... Els de Berga es deien bergistans, que ara diem bergadans, no? Doncs els habitants d'aquella comarca eren els bergistans. Els d'Osona es deien ausonenc, Eusa era la ciutat. Els de... tenien una ciutat molt important a Malla, no?, al costat de Vic. Llavors... Els de Lleida eren els ilergets, o ilergetes. Bé, doncs, per exemple, va arribar un moment que els ilergets, els bergistans i els ausetans es van unir, les d'aquestes comarques, les altres no, per fer un front contra, per parar els romans, no? Què passa? Que no ho van aconseguir. Els únics que ho van aconseguir van ser els del País Basc, no?, que parlaven euskera, que és una llengua molt igual a la ibèrica. O sigui, a partir de l'euskera
de l'euskera, sobretot antic, del basc, es pot arribar a entendre i traduir bastant bé, clar, varia una mica algunes lletres, però les paraules són les mateixes i es pot entendre molt bé el que està escrit en ibèric a base d'utilitzant diferents mètodes de comparar amb el basc. Si em permeten fer un parèntesis abans de seguir amb la llengua, amb el que deia el Rafael, d'això de la unitat. Jo, una cosa que per mi va ser sorprenent és trobar... Jo coneixia el poble d'Ondara, que està a Alacant, en una vall interior, que hi ha un poble, i no sé si el torrent que hi ha també es diu Ondara, a Alacant, no? Aquest el coneixia... Com el riu Onyar de Girona. Bueno, sí, vull dir, l'Ondara aquest el coneixia per tema professional. Llavors, no fa molt, per aquí, no sé si era el Pallars o la Segarra, era a les comarques lleidatanes, em trobo amb un riu que també es diu Ondara. O sigui, estem parlant d'Alacant i la Segarra. I l'altre dia, fa també 15 dies, passant també per la Segarra, trobo un poble que es diu Taltaull. Hi ha un poble que es diu Taltaull, a la Segarra petitet. Quan, per mi, Taltaull era un poble del Rosselló, de la Catalunya Nord, que és bueno, allà on hi ha les restes prehistòriques més antigues d'Europa, no? L'home de Taltaull, vull dir, és un topònim del Rosselló que també apareix aquí. Vull dir, per això de la unitat que deia el senyor Güell abans, sí. amb els topònims es veu descaradament, anant per la carretera, es veu la unitat cultural que hi havia a tota l'àrea. I perdó que estaves amb l'euskara, eh? No. El que abans potser m'ha quedat d'una cosa per dir és que ja ho estàvem dient, però que hem de tenir molt clar que quan ve la gent, tothom qui ve de fora, dels que sabien, dels que escrivien i que han deixat proves escrites, no? Com els romans, oi? Els grecs, etc., els fenicis, expliquen com van trobant aquí els ibèrics i fan el mapa amb el nom de totes les tribus de cada lloc, per això se sap tot això està ben escrit per Estrabó, després per Plini i per tots els autors clàssics, no? I també ha de quedar clar que en els altres llocs de la península també ens expliquen qui troben uns altres habitants. Però que tots els habitants, això és el que no he dit, que tots els habitants dels altres llocs de la península està totalment justificat i demostrat que venien de fora. I els únics que no venien de fora, que quan arriben les tribus més antigues ja els troben aquí instal·lats, són els ibers. I els bascs. I els bascs, els euskeres. O sigui que tot el que és Castella, tot el que és castellà, eren tribus celtes, de diferents llocs. Quan diem celtes no ens referim només a un grup celta, sinó a tribus de molts diferents llocs d'Europa, tribus celtes, que van anar ocupant la resta de la península. Això no vol dir que de celta també en venia algun cap als territoris ibers i també formaven algun poblat, però no eren ells els que portaven la situació. Llavors, quan arriben tota aquesta gent forastera, s'instal·len per tota la península, menys aquí, perquè, esclar, aquí ja ho troben habitat, ja hi ha totes les poblacions formades, encara que siguin molt petites. Perquè el total d'habitants que en tot Catalunya hi podia haver en aquella època, com a màxim s'ha calculat, perquè clar, morien molt joves, s'ha calculat que podien arribar al 500.000 de persones, en total, eh? O sigui que és poquet, clar, es vivia, molts morien al néixer. Sí, però en canvi, de poblats, el que és la Catalunya
Sí, cada poble actual hi ha un poble. Però bueno, l'altre dia hi ha més de 1.000 que estan identificats. Sí. Per tant, estava una ocupació del territori brutal. Sí, sí, tot el territori estava habitat. Poblats a Catalunya sol, sense parlar els poblats del País Valencià. Sí, el molt País poblat. Valencià igual com aquí. A Lloret n'hi ha 3 que estan allà a tocar i un de molt gran i dos més petits. A Lloret mateix hi ha 3 poblats. A Barcelona n'hi havia 5 o 6, no? Vull dir, està molt poblat. Clar, llavors aquesta cultura que la trobem que ja està formada, aproximadament formada, perquè és clar que va anar agafant, diguem, una categoria cultural, però quan encara era molt, molt en els inicis com a cultura, és en l'any 1000 abans de Crist i fins que arriben els romans. Els romans, quan arriben, troben només ibers a tot arreu, a el que és Països Catalans. Aquí hi havia una part. Mana, no t'hi he vist. Sí. De la llengua euskera. Podríem, del que acaba de dir vostè abans, podríem deduir que l'euskera és poder la llengua més semblant a l'antic iber? Que... Sí, sí, és totalment, és quasi idèntica. Vull dir també perquè hi ha hagut certs articles o certs que han fet. Clar, perquè l'euskera provenia fins i tot de països nòrdics o de països centroeuropeus. Bueno, és que l'ibèric tampoc sabem d'on provenia. Ara existia. Totes les poblacions que venen de fora, ens diuen, i aquella gent parlaven una llengua tal qual, i a més trobem les inscripcions ibèriques. Ara, com va néixer, això no ho pot saber ningú. L'euskera és antiquíssim, com a mínim es considera que té 10.000 anys. L'ibèric no ho sabem perquè les inscripcions són aproximadament les més antigues del segle VII abans de Crist. Perquè, esclar, moltes coses es perdien. O a la millor primer només ho feien sobre fang i sobre fusta. I llavors també es perd. La sort que vam tenir és que van començar a escriure sobre planxes de plom i sobre pedres. Pedres, sobretot, per fer les inscripcions dels cementiris, les esteles funeràries, que es diu. A Guissona n'hi ha una de molt important, amb un escrit bastant llarg, amb ibèric, no? Llavors, l'euskera i l'iber tampoc diem que sigui la mateixa llengua, són diferents, però són del mateix tronc, de la mateixa família, són de la mateixa manera. El que passa que l'euskera, en èpoques tan primitives, no sabem que s'hagi escrit mai. No s'ha trobat mai cap inscripció. Ni ningú ha dit que l'euskera s'escrivís en aquelles èpoques. En canvi, l'ibèric sí. Aquesta és la diferència. Però quan volem traduir, sí que és ben igual, a millor varia una vocal, o dues, hi ha variants, però trobes la paraula que s'assembla ben bé amb aquella. Llavors, ja que dius això de l'euskera, esclar, l'euskera, com que no es van deixar dominar pels romans, no es va perdre. En canvi, les altres llengües de la península, tant el celta de les àrees castellanes i també de Galícia, que era una variant diferent, com el fenici púnic del sud andalús, allà era zona de fenicis i púnics, com altres llengües que s'havien parlat, el joni, el grec, totes aquestes es van perdre perquè els romans les van prohibir, van aniquilar o van intentar aniquilar aquests pobles. Amb els bascos també ho van aconseguir, ho van intentar aconseguir, però com que no van poder, esclar, ells van seguir parlant la seva llengua i per això, com que ningú ha aconseguit dominar-se, s'ha mantingut fins avui dia. Si aquí a Catalunya hagués passat el mateix,
doncs esclar, l'ibèric encara es mantindria, no hagués quedat afectat pel llatí, perquè és clar, l'ibèric barrejat amb el llatí va donar diferents variants fins a arribar al llemosí i després al romans i al català. En canvi, el celta, barrejat amb el llatí i amb altres llengües d'aquelles èpoques, va donar el castellà. Per això, vull dir, la diferència de llengües de cada territori peninsular no és de 4 dies. Estem parlant de, com a mínim, de 3.000 anys abans de Jesucrist, encara que les proves siguin de 1.000 anys abans de Jesucrist. Però és que 1.000 anys abans de Jesucrist, doncs, no es va començar d'un dia per l'altre, pum, a partir d'avui parlem ibèric, no? Si s'estava parlant, ja s'ha de sospitar que molt més enrere també es parlava aquella llengua. Ara, per el que deia aquest senyor, dic, cau de contestar això. Per el que deia aquell senyor, clar, l'ibèric d'on ve? Exactament no ho podem saber. El que passa que per tot Catalunya, no Catalunya, per tots els països catalans, hem trobat moltes coses d'èpoques primitives, del paleolític, del neolític, de 9 i 10.000 anys enrere, tenim una inscripció, una escriptura, un alfabet que se'n diu Asilià, amb Z, Asilià, que si el comparem s'assembla molt amb l'ibèric. No diem que l'ibèric sigui Asilià, però totes les restes d'Asilià, inscripcions en pedres, s'han trobat en llocs de Catalunya, de països catalans. Se n'han trobat moltes a la Catalunya, no? L'asilià era una llengua, doncs, que en els llibres també les posem de costat perquè es vegi la semblança que hi ha, que demostra que és d'una llengua de la que els ibers podien haver agafat alguna cosa, segurament. Bueno, l'asilià parlem de 9.000 anys abans de Crist. Sí. El que també demostra... Molt abans de les escriptures sumèriques. Sí. El que també demostra que l'asilià és anterior al fenici. Per tant, ho dic això perquè algú ha dit és que potser l'ibèric pot venir del fenici. No, perquè ja hi havia l'asilià. I el fenici, en tot cas, s'assembla amb alguna cosa a l'asilià. O sigui que el fenici podia haver sigut en part tret o rebut influències de l'asilià, però mai l'ibèric del fenici. Eh? O sigui que tant el fenici com l'ibèric o l'iber poden haver agafat coses de l'asilià. No ho podem saber perquè no està escrit, però comparant i per època sí. I també d'altres inscripcions, tant d'asilià com de d'altres escriptures... Però ara parles d'alfabets, ara, parles sí, dels alfabets, eh? Com de d'altres escriptures que trobem... Bé, però si hi havia l'alfabet és que hi havia la llengua, també. D'altres escriptures que trobem, doncs, que hem trobat en el Mas Llort de Tarragona, a la Cova del Tabac de Lleida, moltes per tota la banda del Gironès i la Costa Brava, a Palamós... Hi ha moltes inscripcions que totes juntes podien haver, per una banda o altra, influenciat parcialment a l'ibèric o podien haver ajudat a que després nasqués l'escriptura, inclús es fessin variants en la llengua que diem que coneixem com ibèrica. Però clar, d'això ja no tenim proves. Però totes aquestes inscripcions que hem trobat les mires, les compares i s'assemblen una mica amb la ibèrica, encara que no tant mai com l'asiliana. Clar, en aquella època tan primitiva
Ja teníem també una altra cultura que es deia Sumer o Sumèria, que estava prop de la Ibèria Oriental, que era l'altre país que parlava també llengua ibèrica, que és a vora el Mar Negre, que actualment se'n diu Geòrgia, no? Allà antigament, com a país, es deia Ibèria, Ibèria, no? I s'escrivia igual. I la llengua també era de la mateixa família. Doncs cap allà dalt hi havia el Sumer, que és una cultura que 3.000 anys abans de Crist, o sigui que, per dir-ho d'alguna manera, era encara més avançada que la ibèrica, tenien escriptura i literatura. O sigui que eren molt avançats. I aquesta gent, els sumers, a vegades hi ha qui els confon amb els sumeris i els acadis, el que passa és que van anar cap a la Sumèria de Terra Santa del mar Mediterrà i allà van entrar en contacte amb els acadis i els acadis van agafar moltes paraules, moltes lletres, moltes coses de la llengua aquesta sumèria, Sumer. Les van adoptar. I com que en Kabat hi va haver guerres per entremig i els sumeris van quedar, els sumers van quedar totalment barrejats amb els acadis, com a nom, llavors a vegades ens pensem que l'acadi o el fenici, tot això poden tenir, poden estar influenciats del sumeri o bé a l'inversa, però a l'inversa no pot ser. O sigui que en tot cas el sumeri sí que també podia haver influenciat a altres llengües i també a la ibèrica. Per què diem això? Doncs perquè amb algunes coses, diguem, de tipus silàbic gramatical, actua de la mateixa manera aquella llengua. No sé si sabeu... Un moment, hi ha dues paraules sí, demanades. Si no, si em queda callat, sí. No ho entendran acabant. No, no, les... Llavors, la llengua ibèrica, esclar, té una part alfabètica i una part silàbica. Alfabètic vol dir que és un so alfabètic, el so d'una lletra. Per exemple, A. I silàbic vol dir que és un so que es fabrica amb dues lletres. Per exemple, va. Llavors, el més, diguem, especial de la llengua ibèrica, el més peculiar, és que es composa d'una part de l'alfabet, una part alfabètica i una part silàbica. O sigui que moltes coses es deien amb síl·labes. Va, be, bi, bo, bu, pa, pe, pi, po, pu, i utilitzaven aquest sistema i també el de lletres sueltes, igual que el que fem servir nosaltres avui dia, no? Una consonant i una vocal. Aquest era un sistema, diguem, dintre d'aquella època molt avançat i que el feien, l'havien fet servir molt poques cultures, no? A part de la dels Sumer. Això, bueno, era, a veure com encaixa coetàniament amb la cultura egípcia, que és d'antic, que és l'únic que es coneix una mica, no? Segurament que la cultura egípcia afecta a tot el món d'aquelles èpoques, però no tenim constància de coses que vinculin la cultura ibèrica amb l'egípcia. Sobretot perquè els egipcis no viatjaven per mar. Tenien com un pecat anar pel mar. Per això els que viatjaven, els que comerciaven, eren només els fenicis. Els egipcis es havien de quedar, diguem, en el Mar Roig, en el seu mar. No donaven la volta. I per això, si ens arribaven coses egípcies que se n'han trobat, arribaven a través dels fenicis, que moltes vegades no eren ni egípcies, sinó que els fenicis copiaven dels egipcis i ho portaven a vendre cap a la resta del Mediterrani. Per això els fenicis sempre explicaven allà a les seves terres, això està escrit, no?,
cap aquí a la península era un lloc que hi havia molts monstres, d'aquí va néixer allò de les columnes i totes aquestes coses, no? Perquè els altres no hi anessin, perquè no descobrissin que era un lloc on es podien fer cèntims venent coses d'allà als seus territoris. Això eren els fenicis. Ara, precisament també hi ha una, per dir alguna cosa curiós, doncs que nosaltres teníem, nosaltres, ho dic perquè jo considero que els catalans som els, de fet, els descendents dels ibers, no? I els egipcis no. Doncs era dintre de la medicina, la part de coses de medicina ibèrica, els ibers practicaven la trepanació, que també ho feien altres pobles, eh? La trepanació és treure un tros de la calota d'aquí darrere, per curar diferents malalties. I no era, a vegades, alguns diuen, podia haver estat un sacrifici, podia haver estat també una tradició de tipus cultural, però no, en acabat es descobreix que era un tema de cirurgia, de medicina avançada, equivocada o no, perquè molts dels que els hi feien, alguns també deien que era un càstig, i no, s'ha descobert que no, quan volien castigar amb un, doncs, li tallaven el coll, no? Però això la trepanació no. Per què? Perquè molts dels trepanats, surt escrit, no?, que els cuidaven, que els curaven i sobrevivien a la trepanació. I clar, si amb un el vols castigar, doncs aquella època ja se'l matava directament. Una altra cosa seria que el martiritzessin. Però no, la trepanació, doncs, era una operació quirúrgica. I a lo que anava per lo d'Egipci, per lo d'Egipte, que els egipcis, que tenien tanta cirurgia, tanta medicina, i que feien tantes coses, a vegades acertades, a vegades no, els egipcis la trepanació no la practicaven. Això està demostrat perquè d'Egipte hi ha tota mena d'informació. Els egiptòlegs, un dels més importants que hi ha a Barcelona, el Josep Pedrós, doncs ja ha escrit un llibre d'aquest tema i ja ho va dir, que a Egipte no es practicava la trepanació. I en canvi entre els ibers sí. I això ja marca una falta de contacte. Els egipcis, algú pensava, deia que sí, però ho deia sense cap justificació. Mai, mireu que els egipcis tenen mils i mils d'inscripcions, milions, en pedres, en monuments, mai s'ha vist, ni amb escrits, ni amb dibuix, cap trepanació. En canvi, totes les altres coses que feien, de medicina, per exemple, estan totes dibuixades. A part d'escrites, estan dibuixades. Hi havia una altra senyora, oi? Sí, jo, però ara ja m'he quasi bé a tot. O una altra d'allà darrere, no. No, ah. Era per allò d'Euskadi i nosaltres. Sí. El caràcter tan diferent que tenim. Sí, som dos pobles diferents. L'un, Guerrer, i ha conservat els orígens, i sí. Nosaltres els hem anat deixant pel camí. Bueno, els basc tampoc eren guerrers. Es defensaven dels atacs que rebien, que això també ho feien els ibers. Però nosaltres ho hem perdut tot, i ells no. Això vol dir un caràcter diferent. Sí, ho vam perdre per la força, perquè els romans ens van aniquilar, però és cert. Però els bascos tampoc eren invasors. No, tampoc eren... Fixeu-vos que el poble basc no amplia mai el seu territori. Si de cas es tanca. Sembla ser, s'enxiqueix. Diu a la història que es van refugiar allí empaitats per gent que els perseguia, que els atacaven, sí, sí. Els empaitaven i es van refugiar allà a les muntanyes. Sí. Es van instal·lar allí i per això... Que ja hi eren, per allà a la vora. Van conservar allà, però... I prou, igual que els ibèrics. Els ibèrics mai veiem que un emperador romà, per exemple, un escriptor, ens expliqui que els ibers sí, van estendre el seu territori cap a tal lloc. No.
Tenim des del principi fins al final sempre el mateix territori, sempre les mateixes tribus, no canvien, ni augmenten ni disminueixen, i sempre amb unes fronteres pràcticament semblants. Potser la cultura ibèrica es va expandir per, no sé, per prestigi. No, és que la cosa ve, no? Jo crec que ve sobretot del tema de que tant la cultura basca com la cultura ibèrica eren unes cultures agrícoles, a mans de la terra, que s'estimaven la terra. Per aquest motiu eren molt matrilineals. Les dones tenien drets també. Eren propietàries, per exemple. O sigui que estaven molt avançats. I els pobles que cultiven normalment no són bel·licosos. Ara, els celtes, com que no volien cultivar i per tant no s'estaven mai en un lloc quiets, anaven voltant i, esclar, anaven conquistant per agafar coses. Alguns feien la guerra senzillament per el que podien aconseguir, robar o agafar, digue-li com vulguis, no? Llavors, el fet de ser pobles estables, agrícoles, són pobles estables, i llavors no es dediquen a lluitar. L'únic que fan és defensar-se. I quan venen, comencen a venir pobles de fora. Fenicis, púnics, celtes, després de dintre la mateixa península. I moltes tribus d'Europa i d'altres llocs, ells, doncs, l'únic que fan és començar a fer muralles. Primer, en els poblats ibers no hi trobem ni muralles, en els més primitius, ni torres de vigia. I a mesura que comencen les invasions, sobretot celtes, comencen a fer les seves muralles, les seves talaies, que eren el que ara en diem torres, i van ampliant també les muralles que anaven fent. Però és perquè són atacats. I llavors s'instal·len uns grups de gent per vigilar, com a soldats, com a militars, i ja s'estableixen llocs amb categoria militar, però sempre per defensar-se. Que és el que fan també amb els cartaginesos i davant dels romans. El que passa que els romans, esclar, eren molta gent i els aconsegueixen dominar amb dificultats, però fàcilment. No? En aquest sector d'aquí, sí, no hi havia masses, perquè tampoc no hi ha masses restes, no? O no ha quedat res. O el poble era molt petit. Si ara encara és petit, a la millor el poble era... N'hi havia a tot arreu, eh? Però clar, hi havia pobles que eren a la millor tres cases. Perquè aquí a Calafell, sí, què li sembla? Allò era un poblat militar. Era un lloc de vigilància i de control d'aquell entorn. Però esclar, quan hi havia una zona de control, allà s'hi formava una mica de poblat també. I Calafell, doncs, és un poble. Però això no vol dir que aquí no n'hi hagués. Clar, els pobles molt petits, les pedres d'aquelles poques cases s'empleaven en cavat per construir una altra cosa. Els mateixos romans les utilitzaven. I en cavat amb el cristianisme, a partir del segle VII després de Crist, pedres ibèriques les trobem empleades en les esglésies. Com se sap? Doncs perquè hi havia pedres que tenien inscripció amb lletres ibèriques, com passa la muralla de Tarragona. I llavors diu, Josep, això era ibèric, no? Abans de dir que hi havia mil assentaments a Catalunya, no? Sí. Més aviat més. Més aviat més. Sí, sí. Ara estem ben clar. A la ratlla dels 970 pobles a Catalunya. 970. Clar, 970. És que hi havia... Vol dir que
que tots, o que es podria extrapolar que la majoria dels, o la major part de, dels municipis... Que ja existien. Nosaltres creiem que sí, en general. Existien. Sí. Sí. Més petit, però... Podia haver algun que potser no fos poble, però que hi havia una masia, doncs, Digui. Aquí hi ha una zona que diuen el Puig Arinyó, sí. Que una vegada van dir que era un nom que procedia de, dels Ibers. Sí, és Ibers. Sí, és molt, molt probable. És un tipus de lletres molt utilitzades per ells, és un nom molt corrent. Ar vol dir vall, per això diem Aran, Vall d'Aran. L'ar és un comens de paraula molt habitual en llengua ibèrica. Clar, cada d'allò s'ha d'estudiar... Però hi ha algunes restes en aquest Puig Arinyó o no? O és només el topònim? El topònim. I després el... hi ha molts noms geogràfics, molts topònims, també que són ibèrics. Com per exemple, Mora, d'Ebre o el que sigui, Mura, que vol dir poblat, ubicat, amb una muntanya de forma cònica. Tots aquells noms que tenen Or o Ur són relacionats amb aigua, aigua estancada o corrent, segons la significació, no? Aigua que circula de riu o de torrent, oi? Però sempre hi ha unes síl·labes que es poden identificar. I llavors hi ha gent que també es dedica a la toponímia, als topònims. I per topònims també es descobreix molta cosa. Hi ha mils de topònims o noms catalans que en part són ibèrics, però acabats amb, una, amb un final, diguem, llatinitzat o catalanitzat, o senzillament que a vegades la gent ho va arrodonir, no? O que es repeteix. Per exemple, Aran vol dir vall. Llavors diem vall d'Aran, o sigui que diem vall de vall. Ho repetim. Perquè els primers que ho van començar a dir no sabien que era el nom ibèric. O sigui que el nom ibèric va quedar i els llatins doncs van començar a dir, com que se'n deia Aran, doncs la vall, Aran, no? Repetint el nom. Les primitives muralles de Tarragona, vostè creu que eren dels ibèrics? Les muralles de Tarragona, no és que ho creguis, són ibèriques. És perquè, clar, de... el llibre d'història diuen... Sí, perquè hi ha l'acostum de tot el que és antic, d'època romana, com que ells van dominar, doncs tot és romà. Igual que ara no, però fins fa pocs anys tot era espanyol, no? Encara que estessis aquí a Catalunya. Clar, les muralles de Tarragona, hi ha moltes pedres que tenen lletres ibèriques. Llavors se sap, i ja està demostrat, igual que les d'Olèrdola, que fins a una certa altura eren ibèriques i en acabat els romans les van ampliar, les van aixecar més d'altura i en alguns casos les van eixamplar. Això a Olèrdola també es pot veure. Olèrdola és molt interessant perquè no ho teniu gaire lluny, és totalment ibèric i hi ha moltes sepultures ibèriques antropomorfes, o sigui, fedes, dibuixades, construïdes a la mateixa pedra, no? Això el problema deu ser que, això, que no hi ha estudiosos de... Sí que n'hi ha, sí. El que passa és que hi ha hagut interessos creats... De les inscripcions ibèriques, perquè sí. Això de les muralles de Tarragona és que no fa molt... Que, jo diria, hi ha unes inscripcions que n'hi ha que havien dit que això era llibre, però no, això vol dir no sé què. Sí. No, és ibèric, però han acabat que han continuat la següent cultura aixecant la muralla. Llavors, hi ha moltíssimes coses que no ho sabem, sí que se sap, però com que se'ns ha explicat malament, oi, ningú es pensa que sigui ben autòcton del país, i realment ho és.
A partir del riu Cinc en amunt es va formar la Celtibèria, que això també ens ha donat molta confusió, perquè era pobles celtes, no, ibers barrejats, no. Eren pobles celtes, que igual que ara fan els castellans, que ells segueixen parlant castellà, no? Encara que estiguin aquí, doncs no van canviar la seva llengua. Van seguir parlant celta, però com que eren veïns amb els ibers de Lleida, amb els ilergets, van adaptar d'ells el nostre alfabet, l'alfabet ibèric. I ells escrivien, el van variar una mica, però bé, molt poc, escrivien amb l'alfabet celtibèric, escrivien llengua celtibèrica, que deien. Però de fet era llengua celta. O sigui, si tradueixes una paraula celta, encara que el que escriguin sigui igual, no té res a veure amb la inscripció ibèrica. O sigui que els celtes de la banda d'Aragó, que arriben fins a vora Pamplona i fins a la Masseta Central, era el que forma avui dia el que en diem la Celtibèria. Però en diem Celtibèria perquè eren celtes que havien adoptat l'alfabet ibèric. Aquí, en els països que ara diem catalans, a l'Ibèria genuïna o antiga, no és que no entressin gent d'altres pobles. Aquí venia gent de molts pobles diferents, com ara, però ells s'identificaven amb la cultura i s'instal·laven entre els ibers, i la cultura ibèrica no és que puguem dir mai que estava formada només per ibers, no. Es anava formant amb tota aquella gent que arribava de fora i seguia la norma, la cultura que ells trobaven aquí, en aquest país, no? Com molts fan ara, n'hi ha que no, però n'hi ha molts que s'adapten molt bé al país que troben, oi? Doncs al principi, en els inicis, passava això. Entre nosaltres, entre els ibers, hi havia molta gent, no sabria d'on dir-los, però sobretot jònics, que és el que el nom dels pobles anteriors als grecs, perquè Grècia és una formació que va aparèixer després, també per la dominació dels doris, els pobles germànics. Que, per cert, els pobles germànics també van venir, va arribar un moment que arriben a la península, mentre encara hi havia els romans, a partir de l'any aproximadament, diguem, 200, 210, 220, 230, després de Crist, els pobles germànics comencen a venir amb el nom de gots, visigots, els ostrogots van anar cap a Itàlia, que eren germànics també, els francs van anar a la Gàlia, etc. Però gots i visigots venen aquí a la península, a tota la península en general, però quan van arribant van contactant amb els antics caps ibers que estaven, diguem, destituïts i arraconats en els que no havien mort pels romans. I van establint contactes i relacions i els visigots llavors es comencen a donar compte que aquí hi havia un poble que era diferent de la resta de la península. I és a partir d'aquest moment que els visigots van contactant amb gent que ara n'hi diríem de la resistència ibèrica, els que estaven en contra dels romans, que no es havien volgut romanitzar. Això era un perill, perquè abans et classificaven segons el grau de romanització que tenies. Els pobles també es classificaven en importància pel grau de romanització que tinguessin.
Llavors es dividia en diferents noms, no? Això seria, si ens desviem molt, seria molt llarg. Però la idea és aquesta. Llavors els visigots es van donar en compte que hi ha unes comarques, que hi ha una gent autòctona, i van entrant en contacte. Arriba un moment que els visigots ja venen disposats, van entrant subterfugiament, però a dintre es queden a viure barrejats amb pobles ibers i es queden a viure en aquests pobles i van formant una mena de coneixement mutu, no? I els romans no se'n donen compte, per això els pobles visigots se'ls hi van anar ficant per dintre, tant a la banda celta com a la banda ibèrica, fins que arriba un moment que els visigots ja els hi comencen a declarar la guerra a Roma i ja maten amb un emperador que es deia Deci a l'any 251 després de Crist. O sigui que el 251 els visigots d'alguna manera, n'hi ha que sempre els havien elevat perquè és una cultura que d'alguna manera és la primera que comença a ajudar els pobles ibers a que puguin sortir de l'estat en què es trobaven d'esclavatge, d'esclavitud total, no? El 261 també maten amb un altre emperador i comencen a fer diferents atacs i es van infiltrant, de manera que, com tots sabeu, els visigots dominen la península. Però l'important d'aquí no és aquesta, el fet de que estiguin a la península, sinó és que ells, en els territoris ibèrics genuïns, autèntics, els primitius, que són els dels, repeteixo, dels antics, del que ara diem països catalans, amb les fronteres que hem dit abans, doncs tot aquest territori li donen un nom i a la resta de la península li donen uns altres noms. O sigui que diguem que aproximadament a cada província romana, més o menys, li donen un nom diferent. Però en el territori, diguem, de cultura ibèrica, ara catalana, li donen el nom d'Ibèria. És l'únic lloc de la península que va tenir durant tot el temps que els visigots van estar per aquí i durant tota la seva monarquia el nom d'Ibèria, que alguns es pensen que ja era tota la península. No. Només en aquests territoris li donen el nom d'Ibèria. I això es pot veure en mapes publicats per escriptors d'aquella època, en la Itàcio Officio visigòtica està totalment documentat i conegut. El que passa que això mai ens ho expliquen. Documentat, perquè... conegut i amagat. I amagat, perquè el interessa Museu d'Història de Barcelona, que tota la península és Ibèria. El Museu d'Història de Barcelona, ho dic perquè hi ha el mapa de l'època visigòtica, sí, i hi ha els noms. I hi ha els noms en alguns llocs romans i en altres llocs gots, però no hi ha el nom d'Ibèria. Jo vaig fer una carta al director basat en, la, sí, en el mapa que el Federic va portar de l'època ibèrica. De l'època gòtica. Ai, de l'època gòtica, el mapa aquest, i no he tingut mai resposta. No. I aquest mapa, i sense haver no és que no es pugui trobar, es pot trobar a la Geografia General de Catalunya dels anys 30, que va fer Josep Carreras Candi, doncs pots trobar aquest mapa. No és una cosa amagada, però a part ho trobes escrit en els llibres d'història de l'època visigòtica, perquè esclar, els visigots escrivien en llengua gòtica, no? I aquest és un fenomen també molt important, que ara ens diuen com el pernil ibèric, no? El pernil ibèric, el senyor Güell ja ho sap, perquè això ho vam dir allà a Barcelona. No, no hi era a Barcelona. Ah, no, no, l'altre any tampoc. L'altre any...
No, em pensava. No, jo aquesta conferència... Ah, no, sí, no, sí, era la conferència. No, potser... Bé, llavors el pernil ibèric és un... Va anar la documentació per l'altre dia. El pernil ibèric no... No és de... Ara sí, però no era del sud. El pernil ibèric, que diuen jamón ibérico, no. És una cosa de la gent autòctona dels nostres territoris ibers. És un invent que van començar a fer, segons explica Plini, Polibi, Estrabó i aquests autors clàssics, és un invent dels ceretans, que eren la tribu de la Cerdanya catalana. I aquests, els ceretans, van ser els primers que cuidaven i domesticaven el porc senglar i del porc senglar en feien embotit i pernil. Que per aquest motiu, fa molts anys es va començar a dir ibèric, que encara se'n continua fent d'embotit i pernil de porc senglar, sobretot en pobles de la Vall d'Aran, propers a Andorra. Nosaltres en vam anar a comprar per un sopar ibèric que vam fer en un poble que es diu Els de Civis, que encara crien els porcs senglars allà al mig del bosc, amb un tancadet, en un lloc que hi passa una mica de... Sí, però és senglar salvatge. Salvatge. Senglar de bosc. Sí. I llavors, l'Ibi ho explica com, diu, i aquesta gent, els ceretans, fan una mena de menjar que no l'havien vist mai. Ell ho va explicant en llatí, no? I per això tenim aquesta explicació, però que això mai s'ha divulgat tampoc. Eh? I explica, diu, i de la cuixa doncs ho pengen i ho deixen assecar i bé, i surt, no deia el nom de pernil ni un nom concret, explicava com ho anaven fent, oi, que amb els budells posaven i feien encabats, se'ls hi guardava per poder-ho menjar, etc. I que de detalls així en trobaríem molts, no? Ara, el dels visigots és molt important que ho recordeu, perquè són els que van venir després dels romans. I amb els visigots a mi també em va sorprendre... I arriba, perdó, només acabo la frase que és que la tenia al cap, que llavors això arriba durant tota l'època visigòtica i arriba fins... Molt en la costum de dir Ibèria només als països catalans, molt endavant, fins aproximadament a l'any 730 després de Crist, no? O sigui, fins molt després d'entrar els àrabs musulmans. El nom de tota la península... Que no hi havia nom. No hi havia nom. Els romans... Bé, els cartaginesos que havien estat primer aquí, no aquí, al sud de la península, sobretot, o sigui, quan s'acabava el territori... Aquesta pregunta és interessant, perquè així explicaré una altra part de la història. Fins al riu Segura, que és final del riu del País Valencià, arribava a Ibèria. I a partir del riu Segura... venien els territoris que pertanyien ja, encara que després fossin Múrcia, etc., que pertanyien a Cartago Nova. Cartago Nova era l'actual Cartagena. I allà Cartagena era el que se'n deia el terminus tartessicum pels romans. I allà és on hi havia els pobles, libis, fenicis, púnics, i finalment cartaginesos, després més tard bizantins, que s'hi van quedar fins a l'època del descobriment d'Amèrica. O sigui, totes aquestes tribus de l'àrea, per generalitzar, diguem, Fenícia, es van quedar a el que ara diem Andalusia, a excepció de la part de Gibraltar i Sierra Morena, que allà també hi havia celtes que havien baixat de la Meseta Central. Perquè acabat des de la Meseta també anaven a conquistar en el sud. O sigui, ja tenien Gibraltar. Sí, que hi havien fenicis i anaven perquè era a vora el mar, no?
La cosa més o menys era així. Doncs, tota aquesta zona del sud andalús i una mica més amunt, que hi havia pobles, fenicis, púnics, cartaginesos, tal, en general van acabar siguent els cartaginesos, no? Llavors allà es parlava una altra llengua, que era aproximadament una llengua libi, fenici, barrejat, que alguns n'hi diuen tartèssica, perquè hi havia un mite de Tartessos, que és un mite, però que bé, s'ha fet servir molt, no? Ara no sé per què volia dir això, també. M'ha marxat. Ah, pel nom d'Hispània. Doncs aquests que estaven allà baix... Pel nom d'Ibèria, a tot Espanya. Sí, els cartaginesos són els que a la península, que no era ibèrica, n'hi deien Espan, que vol dir terra de conills. Llavors, d'Espan, Espanius, Espanis, diverses variacions que es van anar formant, que deien els uns i els altres, quan arriben els romans, troben aquest Espan o Espanius o Hispanicus i coses semblants, hi havia 10 o 12 noms que feien servir els cartaginesos, ells adopten el nom cartaginès i diuen Espan, perquè els cartaginesos és el que feien servir, i el llatinitzen, i d'Espan es converteix en Hispanicus, en Hispània. Llavors neix la Hispània, que ells la generalitzen per tota la península. És quan la península comença a tenir nom i s'anul·la ja el nom d'Ibèria pels països catalans i els altres noms. I van creant les províncies. Però fixeu-vos que al sud també el classifiquen com a bètic. Però a les èpoques aquestes, la zona no ibèrica, el primer mil·lenni, no tenia nom, no. No hi havia res. No hi ha registre d'un nom específic. El més conegut i habitat que els altres pobles coneixien era Euskadi, Ibèria, o bé a vegades era conegut pel nom de la tribu, a la millor un coneixia els bargistans, aquella comarca, i no sabia que els bargistans estaven dintre del que diem Ibèria. Però, o amb nom de tribu... Lusitània també és cosa com romana, això? Lusitània, el nom lusità és anterior, també. És un nom anterior. A Lusitània, ja seria... ho allargaríem massa. Però no és una tribu celta, els lusitans, més o menys? No. No? És... hi ha gal, hi ha celta, però... no està ben clar. És indoeuropeu, és del grup indoeuropeu. Sí, del grup indoeuropeu. Clar, nosaltres sempre diferenciem entre cultures i llengües indoeuropees i no indoeuropees. Les indoeuropees són totes les que hi ha a Europa, menys les no indoeuropees. Quines són les no indoeuropees? Doncs la d'Euskadi, la Ibèrica, incloent també la Ibèria Oriental, que és la Geòrgia actual, la part dels lapons i dels samis, els pobles samis, que parlaven llengua sami, per això la llengua sami s'assembla molt a la Ibèrica. Per exemple, i per tant, a l'euskera. Per això els samis, els lapons i els finesos, ara diem finlandesos, els finesos, per dir gorra, diuen xapela, com els bascos, perquè són de la mateixa família lingüística. Tots aquests pobles que han estat més perseguits formen part de la mateixa família lingüística. Els guanxes de les Canàries també, i els pobles berbers també. Són pobles que amb les seves llengües tenen la mateixa arrel, o sigui, tenen una arrel comuna,
No sabem d'on venen, però provenen del mateix lloc. I estan totes... És la Masic, els venen? Seria la Masic, sí. Bé, la Masic i 10 o 12 més. Eh? I provenen del mateix? Sí, són tot llengües de la família de les llengües no indoeuropees. O sigui, les més antigues. Sí, i l'euskera... Però són del mateix tronc, o no? Sí, són del mateix tronc, la mateixa arrel. I els guanxes d'on... Del berber, perquè ells venen del berber, de la llengua berber. Que abans deia ber, ber, ja s'assembla amb iber, també. Eh? Llavors, iber, guanxe... A quina hora vols acabar? Quan vulgueu. No sé quina hora teniu costum d'acabar. No, només deixar clar això dels els indoeuropeus, potser hi ha gent que no ho té gaire clar. Eh? Primitivament, en aquesta època que dèiem, a l'any 1000 i molt abans, els mil·lennis primitius, a Europa, al nord d'Europa, sobretot, hi vivia la gent autòctona d'Europa, diguem, aquests que coneixem com a de pell blanca, de rossos, uns blaus, no? Era la gent del nord d'Europa que parlaven unes llengües primitives que es diu alteuropeïsc, que no és alemany, però és el que fan servir. I llavors tota aquesta gent van començar a rebre invasions dels pobles hindús, de Pakistan, de la Índia, que anaven voltant pel que ara és Iran i Iraq i pujaven amunt fent el mateix camí que han fet tots els que anaven a treballar a Alemanya, per Alemanya, pels pobles germànics, i arribant fins al nord d'Europa, fins a Rússia. I aquests van anar conquistant tots els pobles europeus i al mateix temps barrejant-s'hi. I a partir d'aquest moment neix aquesta barreja que diem indoeuropeu, que vol dir hindús barrejats, cultura hindú barrejada amb cultura europea. Es van barrejar també les llengües i... Ens situem molt abans de l'època ibèrica. Molt abans. Molt abans, però també durant aquella època. Durant aquella època això serien... Devia durar molts mil·lennis, devia durar això. Molts, no ho sabem quants. I llavors es parlaven unes llengües, que d'aquestes llengües, per dir-les d'alguna manera, n'hi diem indoeuropees. Llavors, les que no segueixen aquest patró, que no tenen aquesta mateixa arrel, i les cultures que són diferents, tant per cultura com per llengua, reben el nom de llengües no indoeuropees. No sé si us hi he deixat clar, així és resumit. Llavors, aquestes no indoeuropees n'hi ha poques. Doncs aquí a la península hi ha la Ibèrica i Euskadi, l'euskera. Cap a França, Itàlia, doncs a Itàlia hi ha la cultura etrusca, que és on actualment està més o menys Florència, per dir alguna cosa que conegueu. La cultura etrusca també va ser dominada pels romans, però aquests van ser com els bascos, no va quedar alguna cosa, aquests es va mantenir alguna cosa, i també són no indoeuropeus com nosaltres. A més dels etruscs, ja tirant més amunt, llavors ja trobem els de la Ibèria Oriental, el Mar Negre, que es deia Ibèria, el nom del país, i va existir fins a l'època romana, que encara allà sí que van mantenir el nom, diguent-se Ibèria, era un país autòcton, que els visigots aquí, a lo que era Ibèria, ens van donar també una total autonomia. Van ser considerats com a nació, o sigui, amb una total independència. Pagaven uns tributs i hi havia uns pactes, però van deixar una llibertat molt gran d'acció, no? Bé, i... doncs, no sé, potser per l'hora que és, potser, ja podríem deixar-ho, oi?
Doncs bé. Molt bé. Us ha agradat? Sí. Si us ha agradat, en tot cas... Agrair-vos... Amb una hora i mitja no es pot dir tot. No. Agrair-vos l'assistència. Ja veieu que em sembla que ha sigut interessant aprofundir sobre tot això, perquè és adquisició de coneixements. Jo penso que han quedat moltes coses, igual ara com que ens veurem, parlarem, que és la vida que feien, com ho feien, com s'organitzaven, sí, sí. Tot això. Bé, això, doncs, en llibres es troba, per això. I també ha quedat com ho presenten els espanyols, tot aquest tema, sí, que és un altre, aquest. Bé, per això ja, ja s'imagina. Gràcies i fins a la propera, el dia 27.